A guanyar. A guanyar a passar i a la fase final. Les jugadores del cadet femení de l'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses ho tenen clar. Volen ser a la fase final del Campionat d'Espanya i per aconseguir-ho necessiten acabar primeres del sector que juga des de dijous i fins diumenge a casa seva, al poliesportiu de Corro de Vall. És molt important per nosaltres, no? El poder fer-lo aquí a casa, perquè sempre dona un plus de motivació, el tenir el recolzament de la grada, de la gent del poble, del club. Per tant, pensem que és bona cosa que es faci aquí a casa. Les jugadores de Xavi Canalejas afronten aquest sector després d'aconseguir l'or al Campionat de Catalunya, en una fase final en posta on van ser les millors i on es van imposar a la final el Sant Joan d'Espí. Us havia de sigut una experiència molt grata perquè crec que hem treballat molt durant tota la temporada per aconseguir-ho i res, molt contentes. Ara el repte és major, ja que les franqueses s'hauran d'enfrontar els millors equips d'Espanya en un sector amb dos grups. Un primer grup on les franquesines han quedat enquadrades amb Transporte Royo Calasancio de La Rioja i Balomano Yesur Lauro d'Andalusia, mentre que en el segon s'hi troben el de Prestigio Azul d'Alacant, Asociación Habanera de Múrcia i Base Villaverde de Madrid. Les de Canalejas debutaran dijous a les 8 davant del Calasancio. Són bons equips, tenen una bona estructura tant defensiva com ofensiva, proposen moltes coses en el joc, però nosaltres pensem que podem competir amb elles molt bé i si sabem fer les coses ben fetes hem de tenir moltes possibilitats de poder passar a la fase final d'aquest Campionat d'Espanya. Ja hem començat a treballar ara, a mirar com són, com treballen, i jo crec que és assequible, però no podem dir res encara, s'ha de lluitar. Aquesta és la quarta vegada consecutiva que aquest equip arriba a uns sectors del Campionat d'Espanya i en cas de classificar-se seria la tercera vegada que lluiten pel títol. Una generació d'or que encara no ha dit la seva última paraula. Aquesta és una generació on hi ha moltes jugadores que són campionats de Catalunya, benjamins, alevins, infantils i ara cadet. I llavors una miqueta era, ara que són de segon any, el poder jugar una altra vegada i ser campionats de Catalunya sí que era un objectiu. Ara el gran objectiu és tornar a estar en una fase final del Campionat d'Espanya, que porten 2 anys fent-ho i volem que aquest sigui el tercer. Aquest dimarts al vespre, en un dels darrers entrenaments de l'equip, els companys i companyes de l'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses van voler donar-los suport i felicitar-les pel Campionat de Catalunya amb un passadís d'honor. Les franquesines van notar l'escalf de la seva gent 48 hores abans d'iniciar uns sectors importants, tant per l'equip com pel club. Una mostra de suport que ha ajudat a motivar l'equip. Elles estan molt motivades, tenen moltes ganes de lluitar i esperem que això sigui el que fan. També estan una mica nervioses, s'ha de dir, però bueno, jo crec que elles compliran amb l'objectiu i jo crec que podem arribar a una fase final de Campionat d'Espanya perfectament. Aviam, molt motivades, òbviament, perquè al final doncs, fa molta il·lusió perquè és arribar a competir a molt nivell i, no sé, molt motivades, amb ganes. L'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses jugarà dijous amb Calasancio i dissabte amb Balomano Yesur Lauro per intentar jugar diumenge a 1 de la tarda la final d'aquest sector.